Pràctiques sostenibles responsables d'Enoturisme, Can Torres. Vins i paisatge. Amb aquesta premissa, el celler familiar Can Torres elabora vi natural i ecològic sense cap mena d'intervenció en el procés natural de fermentació i envelliment. A més, fa un manteniment sostenible de tota la propietat a través de pasturatges d'animals. Un producte artesanal, doncs, que arriba a l'ampolla amb tota la força del territori. Treballem amb passió per mantenir i conservar el nostre territori i construir-nos un futur de vida sostenible.